continuació, veurem la pel·lícula que presenta el barri del camp de futbol vell, que és ni saga de poder ni gassa de fangueig. Saga de poder. És un encant tan simpàtica. Estic contenta que hagin tornat. No trobeu molt romàntic casar-se com ho han fet ella i en Gabriel? Molt. Que te'n vas? He de sortir una estona. Precisament avui, que us he vingut a veure. L'Amadeu volia que quedéssiu amb l'Elisenda i en Gabriel per anar tots quatre al cinema. Tornaré aviat, d'acord? Vols un consell? No et casis tan jove com ells. Viu una mica més la vida, fes-me cas. De moment no tinc cap intenció de casar-me. Sí, però ja ho veus, no se sap mai. Fa 4 dies en Gabriel i la Laia no s'ho pensaven, i ara... El teu pare no ha vingut, oi? I l'àvia no ha baixat encara. La Carmeta diu que no es trobava gaire bé i ha pujat a estirar-se una estona. Vaja. Abans de marxar pujaré a dir-li adéu. Si ho hagués sabut abans m'hauria inscrit en el curs de guió. I la teva amiga Inés no s'hi ha inscrit? No, ella no. Abans ha trucat. Abans quan? Fa una estona. I per què no m'has dit res? Com que ha dit que després passaria a dir-te adéu. No com el teu pare, que ni s'ha dignat a presentar-se. Vés a saber un pare. Tenia 17 anys. No et va importar que fos la teva germana? I que fossis més gran que això? Tu em buscaves, Eulàlia. M'anaves al darrere. No em deixaves viure, jo. Però tu t'agradava. Mai no vas fer res per allunyar-me. Al contrari. Ja ho sé. Què et passa, Eulàlia? Tens enveja. Tens enveja de les dones que han passat pel meu llit. És això, oi? I per això també t'has escollit el meu fill. Què ens passa a tu i a mi, Eulàlia? Tot el que toquem, tot el que estimem, ho cremem. T'he estimat, Mateu. T'he estimat com no he estimat mai ningú. Ho he hagut de dur en secret, sempre han passat mals sentiments. Ni tan sols he pogut tenir el fruit del nostre amor. Però s'ha acabat. Potser durant anys m'has tingut, però... ja no depenc de tu. Ara ja no. Vés-te'n. Vés-te'n, sisplau. Gassa de fangada. Tan simpàtica? Estic contenta que hagin tornat. No trobeu que és molt romàntic, això que que van fer ells? Molt. Que te'n va? He de sortir una estona. Per exemple, una mica venia a veure'ls? M'agradaria venir que quedéssiu per anar a l'Elisenda i al Gabriel. Tots quatre cinemes. Tornaré aviat, d'acord? Au. Vols un consell? No et casis tan jove com ells. Diu-la una mica més. Fes-me cas. De moment no tinc cap intenció de casar-me. Sí, però de veus pocs de dies, en Daniel i la Laia tampoc s'ho pensava. I ara? El teu pare no ha vingut, oi? I l'àvia no ha baixat encara? La Carmeta ha dit que no es trobava gaire bé i ha pujat a estirar-se una estona. Vaja. Abans de marxar, pujaré a dir-ho. Si ho hagués sabut, m'hagués inscrit al curs de guió. Aquella de la teva amiga Inés, no s'hi ha inscrit? No, ella no. Abans de tocar. Abans? Quan? Fa una estona. I per què no has dit res? Home, ja t'he dit que s'ha passat a dir-te bé. No com el teu pare, que ni s'ha dignat a presentar-se. Vés a teu pare.
No t'importava que fos la teva germana, ni que fossis més gran que jo. Tu em buscaves, Eulàlia. Anaves al darrere. No em deixaves viure. Però això t'agradava. Mai no vaig fer res per allunyar-me. Al contrari. Ja ho sé. Què et passa, Eulàlia? Tens enveja. Tens enveja de les dones que han passat pel meu llit. És això, oi? Per això també t'has polit el meu fill. Què ens passa a tu i a mi, Eulàlia? Tot el que toquem, tot el que estimem, ho cremem. T'he estimat, Mateu. T'he estimat com no he estimat mai ningú. Ja està. Ho he hagut de fer en secret, sempre, empassant els sentiments. Ni tan sols he pogut tenir el fruit del nostre amor, però s'ha acabat. Potser durant anys m'has tingut, però ja no, ara ja no. No depèn de tu. Vés-te'n. Vés-te'n, sisplau. Vés-te'n! Barri del camp de futbol. Recull l'Òscar, el seu director. Bueno, què penses de tot això? Millora la realitat o què? Molt. Jo la veritat és que no venia preparat i llavors els hi voldria dir només unes paraules. Gràcies, gràcies i gràcies. Aplaudiment. Un aplaudiment. Bé, tot seguit